Hola, bon dia. Doncs ja em presento jo. Soc el Jordi Corbera, el cap de l'àrea d'observació de la Terra, i se m'ha encarregat fer aquesta presentació. Quan se'm va encarregar fer aquesta presentació, el primer que vaig pensar va ser que s'encarregava a mi parlar dels bessons perquè era pare de trigèmins. Vaig entendre que no, i el segon que se'm va passar pel cap, a veure si... va ser la història o el relat curt de José Luis Borges de El Hacedor. Sí? Aquest és un conte curt d'un imperi on els cartògrafs tenen un dels papers més rellevants d'aquest imperi i s'obsessionen en fer la cartografia el més precisa possible. Fan una cartografia que abarca tota una província, fan una cartografia que abarca tota una comarca, fins que al final els demanen el mapa perfecte, intentar plasmar la realitat amb la major perfecció possible i fan un mapa a escala 1 a 1, al qual al final les noves generacions se'n donen compte que allò és inútil. Sí? No serveix, igual és tècnicament factible, però des de l'ego no és viable ni útil. No? Llavors, això em va fer reflexionar sobre el que entenem per voler reproduir la realitat i quina realitat. Sí? La visual, la física, la química. I aleshores doncs, vaig començar a veure quina és la situació on ens trobem des del punt de vista de l'institut i quin hauria de ser el punt de partida d'aquesta presentació. Per tant, algo que ens preocupava i que el director ja ha apuntat d'alguna manera és què entenem per bessons digitals. Des de l'ego és un concepte, jo el veig encara poc madur i que pot plantejar moltes definicions i moltes aproximacions diferents. Però m'agradaria enfocar aquesta presentació des del punt de vista que es tracta d'una infraestructura, no tan sols un programari que ens ha de servir per, i aquí és on vull insistir més, en poder modelitzar, en poder simular, en poder consultar i en poder interactuar sobre el territori. Quina necessitat en tenim? Els models físics poden ser o molt costosos o poden ser no viables. I a més, necessitem que aquella realitat, que insisteixo, no és només la visual, sinó que pot ser la d'aquell model i d'aquell procés físic, químic, biològic, es faci en unes bases espaials i temporals del fenomen que volem estudiar. I això pot ser molt complicat. En què es caracteritzen? Doncs sobretot en la capacitat de poder integrar moltes capes de geoinformació i generar escenaris, que és una part que crec que és molt important, poder simular i generar escenaris, és a dir, canvio aquestes variables i cap a on i què m'indica el meu model, cap a on pot anar. Estic parlant des de l'àmbit de la geoinformació i quelcom esbiaixat cap a l'observació a la Terra, que és el meu paper. I quin paper pot jugar la intel·ligència artificial? El que jo en dic l'ús i abús de la intel·ligència artificial en geoinformació. La intel·ligència artificial pot esdevenir un excel·lent interpolador, classificació o simulador sempre que tinguem les dades suficients i que s'adiguin al fenomen o a la realitat que volem modelitzar. I aleshores ens pot ajudar molt en aquestes infraestructures dels bessons digitals. Per tant, des de quin punt de partida crec que parteix l'ICGC? Doncs des d'un punt de vista de partida privilegiat. I aquí ho deixo. Per què? Perquè tenim una gran experiència en la captura i la provisió de dades de geoinformació, perquè coneixem el territori i ens esforcem per conèixer els models que el caracteritzen, perquè tenim una visió multidisciplinar. No tots som cartògrafs aquí, hi ha geòlegs, hi ha biòlegs, hi ha geògrafs, hi ha topògrafs, hi ha una visió molt multidisciplinar que necessiten els models i poder-los entendre.
Hi ha una rigorositat com a administració pública, hem de ser el més garantistes possibles i treballar per definir la integritat, la qualitat i la garantia dels resultats que oferim, especificar-los i saber fins a on arriben. I condició necessària, perquè és el combustible per tot motor que vulgui generar una producció que no caigui en l'obsolescència, la capacitat per fer recerca i innovació. Des d'aquest punt de vista plantegem els bessons digitals, com ja s'ha apuntat en la presentació, no com tan sols una rèplica de la realitat amb la que podríem arribar a caure en aquella inutilitat de l'imperi de José Luis Borges, sinó com una infraestructura on poder integrar capes per assimilar, consultar i interactuar amb el territori. No? Des d'aquest punt de vista, l'Institut, com a generador de capes de geoinformació, amb què compta? Doncs en capes de geoinformació de tipus topogràfic, geològica i imatge, no? Des de la captació d'elements geogràfics, tots els referencials topogràfics, aquí no m'extendré gaire, però és una visió de tota aquesta capacitat de generació de capes com un dels punts importants de l'Institut, no? La captació d'informació geològica, després veureu alguns exemples on es treballa en l'àmbit geològic, la informació geològica territorial, la informació a partir de sensors d'observació de la Terra, siguin satèl·lit o siguin aeroportats, com les cobertures fotogramètriques, les cobertures LIDAR, de la que recentment s'ha publicat la nova cobertura LIDAR CAT3, els sensors hiperespectrals o els geoserveis basats en imatges de satèl·lit, en aquest cas del programa Copèrnicus. Aleshores, partint de totes aquestes dades i estem en projectes que intenten entendre el comportament d'aquesta realitat territorial. En quines coses? O per generar quin tipus de coneixement? Doncs, per exemple, relacionat amb variables biofísiques i valor ecosistèmic de les masses forestals. No? Estem treballant amb les dades capturades amb el LIDAR, fusionant-les amb altres capes com puguin ser el mapa d'usos i cobertes del sòl i generant mapes de classificació de la morfologia d'aquesta vegetació, col·laborant amb instituts de recerca europeus per elaborar nous models de combustible, algo que és innovador de com s'estava fent fins ara, o per la detecció de camins, traficabilitat d'aquests camins, és a dir, aquí seria un exemple de com modelar els valors ecosistèmics, les variables biofísiques i la mobilitat i aquelles variables que em farien poder entendre en un model d'ignició i propagació d'un incendi com es pot comportar i modelitzar-lo. Hi ha tota una sèrie de tasques a priori que són les que estem fent. Modelitzar per conèixer i simular què? Doncs, per exemple, la gestió en els recursos d'aigua. Sí? Aquí teniu... Surt una franja blanca, però bueno, suposo que es veu. Aquí teniu uns models a partir d'imatges de satèl·lit que hem treballat amb l'Agència Catalana de l'Aigua, on podeu veure les subsidències, els moments de deformació del terreny amb imatges de satèl·lit radar. Veieu a la zona vermella un municipi de la costa i amb el temps el moviment del terreny. És un moviment estacional que baixa a l'estiu i puja a l'hivern. O, quina casualitat, explotació dels aqüífers per l'activitat i la pressió turística, convolucionat amb el clima, etc. Estem modelitzant el comportament indirectament per poder tenir una millor o que donar eines a l'Agència Catalana de l'Aigua, que després superposarà, per exemple, amb els regadius, amb capes que tinguin que veure si s'ha regat, si no s'ha regat, l'ús de cobertes, etc., per poder fer una millor gestió. Un altre exemple que treballem
en conèixer els impactes i la recuperació del territori davant d'events extrems. En aquest cas, incendis, podrien ser inundacions, etc. Com fem servir la repetitivitat de les imatges satèl·lit per veure quina és la recuperació amb diferents índexs, diferents pròxims. És a dir, aquí la realitat no és la realitat visual tant de veure exactament el bosc o tenir un bessó del bosc, com veure com aquesta vegetació es va recuperant. Sí? I aquí, aleshores, hi puc posar mapes d'espècies o per fer una major gestió, saber si el territori necessita un mosaic o no necessita un mosaic per ser més resilient, etc. I, per exemple, doncs, fer servir en el gràfic aquell que teniu eines d'intel·ligència artificial per poder veure cap a on va o amb el ritme amb el que va, cap a on tendria o quant temps trigaria en recuperar-se aquell territori. I a mesura que tens dades, l'assimilació de dades que també es comentava al principi, doncs anar podent ajustar aquest model. No? Ajustar aquest model, per exemple, doncs aquí superposant una cobertura d'estat, com és el mapa de cobertes i usos del sòl, doncs per poder calcular quines són les emissions o aquest combustible com s'ha transformat en emissions de CO2. Sí? Des del punt de vista més d'ecosistemes urbans, també treballem, gràcies a les eines a la captura de dades fotogramètriques i de les cobertures líder, en poder fer uns mapes de la idoneïtat solar, és a dir, simular des d'un punt de vista d'un millor coneixement de les possibilitats energètiques del territori, quines capacitats podria tenir de generar en aquest cas energia solar, per la qual cosa necessito sí, el sol i l'eclíptica, però també una modelització el més ajustada possible de les teulades, de la reconstrucció del model 3D, de les ombres i dels atles climàtics per poder tenir una bona aproximació a la irradiació global que incideix en aquell territori. Altres aspectes que també s'estan treballant a la casa, el sol. El sol és una de les riqueses més importants, un dels patrimonis més importants que tenim. La casa s'hi dedica des de fa molt de temps i actualment, doncs, per exemple, està treballant en generar uns mapes o unes cartografies temàtiques de la capacitat dels sòls agronòmics de segrestació de CO2. Sí? Aquest és un exemple molt interessant de com simular aquestes capacitats i tenir aquest coneixement del territori des dels companys de geologia, perquè veiem tota una sèrie de capes que hi ha que entrar i uns models per poder-la generar. Sí? Actualment s'està fent un cert vessament de la manera en què es produïa i es generava aquest coneixement i es produïen aquests mapes, cap a eines d'intel·ligència artificial per poder tenir, diguem-ne, una producció i uns escenaris del territori amb un nivell de latència més important. I llavors el que vull que també us en doneu compte d'això és que aquests models em poden permetre que si jo canvio en una certa àrea els usos del sòl, doncs llavors també se'm generaran una nova modelització de les capacitats de segrestació, de les capacitats de retenció. I amb això és amb el que he de simular i per al que em pot servir un bessó digital. No us espanteu que ja em queden poques slides. Un tema també que estem treballant des de fa temps des del punt de vista de la simulació, el comportament de l'ecosistema urbà i de les temperatures. Sí? Aquí estem integrant informació de les cobertes, informació satèl·lit, informació dels nostres vols, però també és molt important, i en els bessons digitals en el territori i en general és una condició que considerem crítica,
integrar la informació geoespacial, però integrar també la informació socioeconòmica. Per exemple, aquí, per generar uns certs mapes de possible vulnerabilitat o en l'equació de risc, diguem-ne, convolucionada amb l'exposició i la perillositat per diferents municipis o diferents àrees, i el que vull que també aquí s'entengui és que si canvio el tipus de cobertes puc fer córrer aquests models i veure com canvia la vulnerabilitat d'aquesta exposició. I això és el que m'interessa dels bessons. A partir de dades fotogramètriques i a partir de dades LIDAR, en l'Institut hi ha un esforç molt rellevant en poder aportar eines i geoserveis a les institucions i a la societat per tenir aquesta representació tridimensional del territori. Aquí veieu un exemple on es pot veure, per exemple, el tema de les senyalitzacions, per fer inventari del mobiliari urbà, per fer canvis en aquest mobiliari, doncs tenim en aquest cas una representació 3D, que és una representació 3D davant de la qual es pot navegar i si canvio aquest model puc veure com en la navegació interactuo i els canvis que es produeixen per aquesta interacció, bé des del punt de vista de o generar aquests escenaris a partir de dades LIDAR o bé fer-ho a partir de dades fotogramètriques en aquesta rèplica 3D amb fotogrametria que està en diferents escenaris. Lo important és que aquesta és la base per després poder interactuar amb aquest model, afegir-hi noves capes, navegar per ell i veure els escenaris que puc crear i quins poden ser més o resilients o sostenibles o quin impacte poden tenir en funció de que aquestes eines m'ho permeten i no he d'anar al model físic, que moltes vegades és o impossible o realment no factible o viable econòmicament. Aleshores, i ja per anar concloent, què es necessita millorar i cap a on anem? La humil perspectiva des d'aquesta tribuna de com veiem el tema dels bessons digitals. Creiem que s'ha d'evolucionar o millorar, jo crec que fins i tot s'ha apuntat en la presentació, en una definició formal. Existeix una certa manca de consens sobre el que vol dir els bessons digitals. En diferents àmbits temàtics s'entén aquesta representació de la realitat obeeix a missions o visions que poden ser bastant diferents i ajudaria a aclarir el concepte i a millorar-lo. Hem de cercar tan sols una rèplica digital de la realitat i sobretot plantejar-nos quan diem realitat què volem dir. Es necessiten estàndards. Una de les línies de futur dels bessons digitals és poder integrar molt altre tipus d'informació, per exemple, informació terreny, a partir de molts dispositius, molts sensors. Ens ha de venir molta mesura tant per validar com per enriquir-los, per exemple, des de dispositius amb IoT, i es necessiten estàndards per poder assimilar tota la informació i que tothom pugui treballar d'una manera el més àgil possible. Enllaçar amb experts. L'aportació d'experts a l'àrees d'explotació és molt important i que els experts, i quan parlo d'experts parlo de geòlegs, parlo de geògrafs, parlo de biòlegs, estiguin des d'un inici, perquè les dades que es van a representar i que s'integren en aquests bessons digitals realment siguin les més adequades per aproximar-nos a aquesta realitat. I l'escalabilitat de les implementacions. Actualment moltes d'aquestes segurament ja no estan a l'exemple de l'Institut, que té aquesta visió d'anar-se'n cap a un territori ja de les dimensions de Catalunya, però moltes d'aquestes implementacions són encara
molt local i per a fenòmens que treballen a múltiples escales espaials, doncs això és un problema. És a dir, des del punt de vista, i si voleu, interessat meu per a l'àmbit més d'actuació que tinc, molts dels impactes ambientals, climàtics i dels grans reptes del territori tenen unes escales temporals i espaials que no són la d'un problema local en un moment donat, ni les dades encara recullen la finestra temporal suficient com per poder-nos aproximar a aquesta realitat d'una manera profitosa. No? Jo, com que molts de vosaltres ja sabeu que m'agrada l'art, doncs, i al final per motivar-se en les presentacions sempre un ha de fer alguna cosa d'aquest tipus. Em va agradar molt aquesta frase de Pierre Mondrian, no? De que tota veritable artista s'ha d'inspirar més en la bellesa de les línies i colors i les relacions entre ells que pròpiament en la realitat del que està veient. No? I per això insistim molt en què entenem per la realitat a reproduir. No? Pierre Mondrian, el 1942, va pintar aquest quadre que es deia Broadway Boogie Boogie i volia representar la vitalitat, l'energia de la ciutat de Nova York, sí? D'una manera molt abstracta i simplificada. A l'institut, a vegades podem anar lents, però hi arribem, ens va costar quasi 70 anys més, però hem arribat a generar mapes de calor sobre la ciutat per intentar simular-la i intentar també aproximar-nos a aquesta realitat. Gràcies per la seva assistència.